Hi havia una vegada, en un poble anomenat Canet, una xiqueta que li deien Júlia. Júlia era una xiqueta divertida, llesta i que li agradava jugar, ballar i cantar. Un dia per la televisió va veure una cosa molt estranya, una cosa que mai no havia vist. Va deixar de jugar, la seva atenció se centrà en unes imatges que eixien per la televisió, unes dones amb unes vestimentes diferents. Quan era l'hora de sopar, mentre sopaven, la mare li va preguntar què havia estat fent tota l'estona. Júlia li va dir que havia estat mirant a la televisió una festa anomenada Falles. La mare es va quedar sorpresa perquè Júlia només tenia 5 anys i mai no l'havia vist mirant el canal de les Falles. Júlia li va preguntar a la mare quin dia es mudaven i la mare li va dir que quan tinguera 9 anys. Varen passar els anys i Júlia se'n recordava del que li havia dit la mare. El dia següent era l'aniversari de Júlia i ella només va demanar ser fallera. Els seus pares es varen mirar i li varen dir: «D'acord, seràs fallera». Júlia va començar a saltar i a cridar, però va pensar que hauria d'elegir una falla. Ella va elegir la que més li agradava i casualment la plantaven molt prop de la nova casa. Va arribar el dia. Júlia estava molt nerviosa perquè a la fi anava al seu casal. Quan varen arribar van veure que hi havia moltes xiquetes. Des d'aquell dia, Júlia va fer molts amics i moltes amigues i va descobrir que les falles són molt divertides.